Hostia, Pedro. Voy a comprar guantes de dureza, Mireu tots ara, si no. Pau, mira la càmera. Estagnat, sense cabal ecològic i greument contaminat en alguns dels seus trams i reivindicar la recuperació de l'Albaida. Encara que no també volíem denunciar el fet de que un any en el que el riu porta molta aigua, per exemple, aigua clara, també tenim en compte Se nota.